Moment ara per jugar a trobar 5 parts del cos. La primera, braç. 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 La segona, cul. Ah, mira, maluc. Maluc. La tercera, cama. Cama. Deu haver-hi més parts del cos, supos que tots són parts del cos, així que... Podria dir ala, però això n'hi ha que no en tenen. Cap. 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 No en trob més paraules. Mira, peu. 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 Estan totes al revés, eh? Això és més difícil, així.